estem al carrer Martí Ardenya, que, com sabeu, aquest dissabte hi va haver una consulta popular on es preguntava als veïns amb una pregunta del tot confosa, que feia que qui volia votar que sí no sabia si realment havia votat que sí o havia votat que no, i qui havia votat que no sabia si realment havia votat que sí o havia votat que no. Al final, la resposta que va donar als veïns és que respectés el que Altafulla ja va decidir el 2014, és a dir, que es permetés el trànsit rodat, com veieu, en un dels carrers principals als ravals d'Altafulla. Això permet una millor mobilitat a l'entorn de la Vila Closa, garanteix que els peatons puguin circular tranquil·lament i se'ls respecti i es millorin els serveis, com per exemple els de canalització d'aigües pluvials. Des de l'EINA creiem que si algun dia el carrer de baix ha de ser peatonal, això ha d'anar acompanyat de diverses coses. Per començar, un pla de mobilitat de tota la Vila Closa i els seus entorns. En segon lloc, preveure on aparcaran els cotxes a prop de la Vila Closa. No ens serveix l'actual pàrquing de sota de l'hospital on només és una rampa. I en tercer i últim lloc, i molt important, que si realment volem donar vida en aquest carrer, s'ha de preveure com omplim els actuals locals buits del carrer de baix, que en són molts, i que realment podrien donar molta vida no només al carrer, sinó al teixit comercial del nostre municipi.